7 de juliol, Sant Fermín. Tot el món coneix aquesta data. Tot el món coneix aquesta festa. Tot el món té gravada alguna imatge relacionada amb Sant Fermín. Anem a parlar durant uns minuts d'aquesta festa d'interès internacional. Hola de nou, estàs en Valencià en veu alta, el canal on t'ajudaré a parlar valencià amb fluïdesa, pas a pas, des del primer dia. Avui vas a escoltar un podcast per a millorar la teua capacitat auditiva i la teua comprensió. Les falles, la tomatina, la Setmana Santa, Sant Joan, la Fèria d'Abril... Són algunes de les festes espanyoles més populars. Són festes conegudes també fora de les fronteres del país. Són festes que han perdurat en els segles i formen part de la tradició d'un poble. La tomatina i les falles són festes valencianes. Potser farem un podcast per a parlar d'elles. La Fèria d'Abril és de Sevilla. La festa de Sant Fermín és de Pamplona, la capital de Navarra. Aquesta festa sempre comença el dia 6 de juliol, el dia anterior al Sant. Després es celebren entre el 7 i el 14 de juliol, siga el dia de la setmana que siga. Milers de persones visiten la ciutat cada any per a viure l'ambient, la música, els actes tradicionals i, sobretot, els encierros. La ciutat passa de 200.000 habitants a més d'1,8 milions de persones durant les festes. Els encierros o tancaments, com diríem en valencià, són les carreres davant dels bous pels carrers del poble. Comencen cada dia a les 8 del matí i duren molt poquet, només uns minuts. La gent corre davant dels bous fins a arribar a la plaça. És una activitat molt coneguda, però també molt perillosa. Els orígens d'aquesta festa es remunten al segle XII i tenen un motiu religiós. Es celebra en aquests dies de juliol des de l'any 1591. La pràctica de córrer davant dels bous braus va començar a meitat del segle XIX. A pesar d'això, ja se desplaçaven animals segles enrere d'altra manera. Les festes comencen el dia 6 de juliol amb el chupinazo, un coet que es llança des del balcó de l'Ajuntament. Quan esclata el coet, la festa comença oficialment i la plaça és plena de gent celebrant. És un moment molt emocionant. El primer encierro o tancament de bous braus sempre és el dia 7 de juliol a les 8 del matí. La puntualitat és sempre espectacular, ni un segon tard. Es tracta de traslladar els bous braus dels corrals del gas fins als corrals de la plaça de bous. Eixos bous es torejaran eixa mateixa vesprada a la plaça. Aquesta pràctica ha agafat una grandíssima popularitat des de fa ja unes quantes dècades. Milers de corredors i corredores participen d'una pràctica que requereix valentia, velocitat, tensió i risc. Durant molts anys va patir una evolució. Molta gent volia participar per la curiositat de viure una experiència única. Gent que no estava preparada. Gent que podia posar en risc la vida d'altres aficionats.
Poca preparació física, roba inadequada, càmeres de fotos, mòbils... Tot això va obligar a una regulació per a aconseguir més seguretat. Tot i així, a diari hi ha ferits de diversa gravetat. Puntualment han hagut algunes morts. A més dels encierros, Sant Fermí té molts actes, concerts, processons, focs artificials, activitats per a xiquets, balls i molta festa pels carrers. La ciutat es vesteix de blanc i roig, els colors típics de Sant Fermí. Tota la gent porta una camiseta blanca i un mocador roig al coll. Si vols saber més, si vols practicar valencià i si vols aprendre vocabulari sobre festes i tradicions, queda't en aquest vídeo. Anem a repassar les paraules i expressions més importants per a parlar de Sant Fermín. Capital. Una capital és la ciutat principal d'un país o d'una regió. Ambient. L'ambient és la sensació general que té un lloc. Soroll, gent, emocions. Encierro. L'encierro és la carrera on la gent corre davant dels bous pels carrers. Habitants. Els habitants són les persones que viuen en una ciutat o poble. Bous. Els bous són els animals que corren en l'encierro i després van a la plaça. Plaça. La plaça de bous és el lloc on es toregen aquests animals braus i perillosos. Religiós. Un acte religiós és una activitat relacionada amb la fe o la tradició. Coet. Un coet és una explosió que s'alça al cel per començar una festa. Balcó. Un balcó és una part exterior d'un edifici, elevada i oberta. Puntualitat. La puntualitat és començar o arribar a l'hora exacta. Traslladar. Traslladar és portar alguna cosa d'un lloc a un altre. Torejar. Torejar és participar en una correguda de bous. Popularitat. La popularitat és el fet de ser conegut per molta gent. Valentia. La valentia és la capacitat de fer coses difícils o perilloses. Risc. El risc és la possibilitat que passi alguna cosa negativa. Inadequada. Una cosa inadequada és una cosa que no és apropiada per a una situació. Ferits. Els ferits són persones que han patit danys o lesions. Concert. Un concert és una actuació musical en directe. Processó. Una processó és una desfilada religiosa pels carrers. Focs artificials. Els focs artificials són llums i explosions de colors al cel. Mocador. Un mocador és una peça de tela que es porta al coll. A Sant Fermín és roig. Te deixo l'enllaç als 2 apartats del meu canal, la tècnica de la imitació i les històries del dia a dia. Continua practicant i milloraràs sens dubte. Ens veiem en Pamplona.
Adeu!